Demà em llevaré d'hora i aniré al mercat, a veure què arreplego. Pintures? De la Isabel. I què? Se'n pot estar, val calés. Té 16 anys i fa goig. Si pot portar alguna pel a casa, el cas és no morir-se de fam, oi? Tu sempre ho dius. Mira, Joan. Fa 2 mesos que vivim en aquesta quadra. El problema és halar cada dia, oi? Doncs tots hem de fer de tot. Jo no vull que els meus fills es morin de gana i suposo que tu tampoc. I encara gràcies que tenim un sostre. Joan, el Paco encara no ha arribat. Aquest noi...